Obrim ara capítol cultural i ens fixem concretament en els concerts musicals. A Barcelona no només n'hi ha a les sales i als grans recintes esportius. Cellers, parcs, llibreries i balcons també són espais on es pot gaudir de la música en directe. El periodista Nando Cruz n'ha fet un recull i ara el presenta a través de fotografies en una exposició al Centre Cultural Albareda, al Poble Sec. Com un rastrejador expert, Nando Cruz s'ha especialitzat els últims anys a caçar llocs on es fan concerts fora del circuit habitual. Llocs com aquest, al Solar de la Puri, a l'ombra de l'Institut del Teatre. Un dia, fa uns quants anys, vaig caure aquí perquè un veí amic em va dir que vingués a veure una actuació que a més anava acompanyada d'una paella i on cantava una noia del barri que semblava que ho feia molt bé, que era una tal Maria Arnal acompanyada d'un tal Marcel Pagès. Tot un descobriment que el va empènyer a començar una sèrie de reportatges per reivindicar espais com aquest que ajuden a recuperar el context de les actuacions en viu. Fa que aquestes propostes diferents agafin la seva pròpia personalitat i no quedin uniformitzades pel fet d'estar encabides totes en la mateixa mena d'espai, que és la sala de concerts o ara el festival o el gran pavelló esportiu. Aquella sèrie de reportatges anaven acompanyats de fotografies que ara recopilen en aquesta mostra que es pot veure al Centre Cultural Albareda. Tota una macroguia dels escenaris de proximitat que hi ha escampats per Barcelona amb propostes multiculturals. Qué bueno que está tocar en los barrios de Barcelona, He arribat a trobar concerts en llocs insospitats i els que em queden per fer, perquè estic segur que hi ha més de 500 espais musicals diferents només a Barcelona capital, no parlem ja de l'àrea metropolitana. Espais com ateneus, llibreries, parcs, esglésies, cellers, balcons, autobusos itinerants i que ara es visibilitzen a través d'aquest gran inventari que ens demana adonar-nos de l'existència d'aquestes propostes de la mateixa manera que Barcelona va deixar de donar l'esquena al mar. L'exposició serà itinerant i després al Poble Sec també es veurà en altres 9 barris de la ciutat, convidant els visitants a que marquin sobre un mapa els altres escenaris possibles de concerts que coneguin. Òscar Costa, TV3, Barcelona.